avui parlar i poder parlar amb l'Oriol Arnal, a qui saludem en primer lloc. Oriol, molt bona tarda. Bona tarda, un plaer. Per això tenim les lletres, t'han presentat les lletres, però tornem a fer-ho per si de cas. L'Oriol, en aquest cas, és director de projectes des de fa temps de la Fundació Aquamaris, a Badalona, i també presentarem cosa per cosa, intentarem desgranar, primer salut, després agricultura, també creador de l'empresa Sea Irrigation Systems, de la qual també ens podràs parlar, però d'entrada, i perquè et presentis tu mateix, que potser és millor en aquest cas, explica'ns una mica aquesta evolució que has seguit tu dins del que és Aquamaris i especialment interessant també com vas entrar en el món de l'aigua de mar. És curiós, perquè ja fa molt de temps d'això. Jo l'aigua de mar ho vaig conèixer, principalment va sorgir com algo enfocat a la salut, recuperant una miqueta tota la història de René Quinton i els usos terapèutics de l'aigua de mar. I jo, com tantíssimes altres persones escèptiques, bueno, ja, la primera pregunta que et fas és si això funciona, per què no s'està aplicant des de fa temps? Això la primera. I la segona va ser una miqueta, a mi m'interessa molt, a mi el sí perquè sí, és a dir, separem una miqueta el que és la part empírica, és a dir, jo no necessito un estudi científic per saber que l'aigua mulla, ho noto, ho veig, bueno, no és discutible. Ara, podem demostrar per què mulla. Vale, perfecte. Llavors, en el tema de l'aigua de mar, jo sentia moltes referències que l'aigua de mar a nivell de salut feia coses espectaculars, però jo també necessitava entendre el per què. És a dir, vale, m'està molt bé, és la teva experiència puntual, pot ser un cas aïllat, va començar a no ser aïllat, va començar a haver-hi cada cop més referències personals en aquest sentit de l'ús de l'aigua de mar a nivell de salut. I llavors em va cridar molt l'atenció a intentar entendre què era el que feia que simplement a l'utilitzar aigua de mar o a l'integrar l'aigua de mar, ja no et parlo en salut, simplement, sinó dins de la dieta, com era possible que la gent millorés en salut. Llavors, diguéssim que el que em va treure va ser la curiositat, bàsicament. És a dir, em va matar la curiositat. I llavors va ser una miqueta anar aprofundint, anar entrant en aquest tema, anar coneixent sobretot molt testimoni, molta persona directament. Des que jo vaig conèixer conceptualment el tema de l'aigua de mar fins que jo vaig començar a provar l'aigua de mar, va passar un temps, és a dir, puc dir ben bé més d'un any, bueno, em vaig estar nodrint d'experiències, de conèixer gent que utilitzava l'aigua de mar i quins efectes li havia produït. Bons, dolents i de tot tipus. Clar, al final acabes descobrint que és que el 99% són bons i l'1% és d'un mal ús. És a dir, perquè no has trobat com utilitzar-la. És com tot. La qüestió no està en si les coses són bones o dolentes, sinó en com s'utilitzen i la quantitat que s'utilitza. Vale? Tot pot acabar sent un verí, fins i tot el més bo. Llavors, aquí... Com neix també la Fundació Aquamaris en aquest cas i quina és la seva evolució des d'aquí, no? Des que tu també entres, descobreixes una mica aquest món, al principi ets escèptic, després descobreixes i com va evolucionant això? Bueno, diguéssim, jo no vaig estar en el naixement d'Aquamaris, jo em vaig reenganxar, diguéssim. Aquamaris neix de la... va aparèixer Laureano Domínguez i Ángel Gracia. Ángel Gracia és bastant més conegut que Laureano Domínguez en aquest entorn. Amb tot el tema, amb el voler recuperar tot això de René Quinton que es va desenvolupar a França, donar a conèixer i recuperar aquest coneixement. Llavors, bueno, entre unes quantes persones els hi va xocar, allà van participar metges, terapeutes, després va anar evolucionant, diguéssim, Aquamaris cap a una altra banda, però va néixer amb la finalitat de divulgar i donar a conèixer principalment els usos de l'aigua de mar, és a dir, com utilitzar l'aigua de mar i recuperar aquest coneixement perdut que es considerava que era de vital importància posar-lo a l'abast de tothom. Diguéssim que no fos algo que haguessis de rebuscar, que no hi hagués informació, la poca informació que hi havia estava en francès, la coneixien quatre gats... Llavors va néixer una miqueta d'aquest esperit, d'aquí van sortir, per exemple, un experiment que es va fer la setmana del nàufrago,
va ser una setmana de naufragi voluntari a Fuerteventura, si no recordo malament, bueno, fent estudi també de constants, de què era estar en un vaixell simulant un naufragi, és a dir, el vaixell no havia naufragat, no van deixar fer-ho en alta mar, havia d'estar en un pantalà el més allunyat del port, però amb control de guardacostes, amb control de tothom. No, no això, Oriol, aviam, ja expliquem també perquè nosaltres ens interessem per aquest tema. Nosaltres normalment hi focalitzem amb l'emergència climàtica, amb solucions pràctiques, en aquest cas, en ecologia pràctica, i en aquest cas toquem el tema de l'aigua de mar per dos motius, per la salut i també per les possibilitats, que després algunes en desgranarem, en agricultura i també en sanejament, que té l'aigua de mar, no? Però això que fa referència, a veure, es tracta de que, clar, normalment ens han dit que els nàufrags, quan naufragues, precisament moren per aquesta, perquè ingereixen aigua de mar contínuament, això els provoca un augment de salinitat i, per tant, mort per set, no? Aleshores, vosaltres m'estàs dient que més o menys vau fer aquest experiment per demostrar que és el que no ha de ser així. En absolut. És a dir, el que vam demostrar és, normalment, l'esperança de vida d'un nàufrag està entorn als 3 dies, aproximadament. El que volíem demostrar és que ho pots allargar 7 dies sabent utilitzar l'aigua de mar com a recurs alimentari. És a dir, no tens per què morir deshidratat per beure aigua de mar. Quin és el problema? Que si nosaltres, a nivell conceptual, entenem que estem rodejats d'aigua i no podem beure-la, el que fem és aguantar, aguantar, aguantar fins que el nostre cos, per instint, o sigui, ja per supervivència, estira el que faci falta. Clar, què passa? Que amb l'impuls aquest no tens mesura. Llavors, el que succeeix és una qüestió d'efecte osmòtic. Quan tu ingereixes molta aigua de mar, l'aigua de mar té una salinitat aproximadament d'uns 35-36 grams de sals per litre, de mitja. I el nostre cos té una salinitat d'uns 9. Clar, l'aigua de mar és 4 vegades més salada que el nostre organisme, que l'aigua biològica nostra. Quan això entra als intestins, el nostre cos el que intenta és regular això. Com ho regula? Només hi ha una manera, que és com funciona l'osmosis, injectant aigua. Llavors, el que estem fent és posar aigua pròpia, nostra, dins dels intestins per reduir la salinitat de l'aigua de mar que acabem d'ingerir, i això el que ens produeix és una diarrea. Aquesta diarrea el que ens produeix és una deshidratació acompanyada d'una desmineralització. Per què? Perquè l'aigua que nosaltres estem integrant, diguéssim, dins dels intestins per diluir aquest volum ingent d'aigua de mar, no és aigua destil·lada. És a dir, és aigua amb minerals propis i ens arrossega una sèrie de minerals que llavors també ens estem desmineralitzant. És molt més greu una desmineralització que una deshidratació. El que passa és que no es diferencien els termes. Ho entenem tot com una deshidratació. I clar, la deshidratació va acompanyada d'una desmineralització. És el mateix que un esportista quan s'ha de rehidratar. No és només aigua el que necessita. El que necessita són minerals que ha consumit a través de la suor. Vale? Aquí veiem també a l'aigua de mar aplicada a l'esport. És al·lucinant, la remineralització. Llavors, quina és l'essència de tot això? Saber utilitzar. Com has d'utilitzar l'aigua de mar en cas de naufragi? A cullerades. O sigui, no en litres, és a cullerades. Si tu saps que estàs al mig del mar, no tens res més a fer que sobreviure, escolta, cada mitja horeta una culleradeta d'aigua de mar i entretén-la a la boca, que sigui la saliva la que redueix la salinitat, que no sigui ja el teu propi cos, traga-la poquet a poquet, ves utilitzant-la per hidratar tot el que puguis, evitant l'efecte deshidratador i desmineralitzador. Clar, fent això, el que vam veure, evidentment, no et diré que surt un naufragi de 7 dies amb el mateix pes i amb la mateixa constitució. És evident. Si no, vale? Menja, sempre... res, si no menja res, és difícil. És evidentíssim. Clar que perds pes, però sobrevius. No va haver-hi ningú problema. Aquí també estem tenint en compte un naufragi en bones condicions, sense la mar moguda, sense un vaixell enfonsat, és a dir, equivalent a quedar-te en una illa que no tens menjar. Dius, bueno, allarga aquest temps. I llavors el que vam veure aquí també és el poder mineralitzador o com a nutrient, que més aviat és com a complement alimentari, que té l'aigua de mar. És a dir, tota la sèrie de nutrients que t'està portant i de minerals
els pots utilitzar de forma correcta. Clar, si no estem en una situació de naufragi, que ja no estem en supervivència, i ho utilitzem en el dia a dia, el que ens fa és proveir-nos d'una sèrie de minerals, sobretot, dels que som deficitaris, i ens comença a regular. I aquesta regulació l'hem d'entendre al final com els rellotges antics, allò que eren infinitat d'engranatges. És el mateix. Cada mineral dins del nostre organisme té les seves funcions. Llavors, en el moment que tu desequilibres allò, el cos no és com un rellotge que ja no marca l'hora, el que fa és intentar reequilibrar-se com pot. I diu, bueno, doncs si tu no m'ho dones, ho trauré d'aquí. No tinc calci, ho trec dels ossos. És així de senzill. Clar, perquè la gent té més en ment, en aquest cas, no? I quan es parla de la sal de taula, però la sal de taula és una sal refinada, és una sal que bàsicament és aquest clorur sòdic. L'aigua de mar comporta moltes altres sals en elements, bàsicament manté aquesta composició arreu dels oceans, una composició molt semblant arreu dels oceans, tot i que la salinitat variï, no? Per exemple, doncs el mar Mort és un mar, un exemple d'un mar molt salat, o el mar Bàltic és un exemple d'un mar menys salat, amb un 6 parts per mil, en aquest cas, de sal que pugui tenir, no? La composició, però, no varia. I, en essència, els elements bàsics són el clor, el sodi, el sofre, magnesi, el calci, etc etc, i elements amb una menor proporció. Però, bàsicament, el que hem de dir és que l'aigua de mar conté més de 80 elements dels 118 que apareixen a la taula periòdica, els que no produeix l'ésser humà. I, per tant, és des d'aquest punt de vista, no?, que l'hem de concebre com un gran element, això que feies tu referència, per remineralitzar sobretot l'organisme, no?, que pot servir. Efectivament, és a dir, per definició l'aigua de mar conté tots els elements presents a la superfície terrestre. És a dir, estiguin, no estiguin, siguin més, siguin menys a la taula periòdica, al final de l'erosió dels rius acaba el mar. I el mar el que fa amb les corrents és homogeneïtzar. Què passa? És evident que segons la zona a la que vagis, segons l'afluència, si tenim un riu que agafa vetes de ferro, és evident que tindrem més quantitat de ferro en aquella zona. Si agafem una veta de qualsevol altre mineral o tenim, ens coneguts com volcans submarins, que van desprenent, poden desprendre magnesi, poden desprendre calci, poden desprendre sofre, tindrem concentracions més elevades en una zona determinada. Però, en general, com bé deies, l'oceà tendeix a homogeneïtzar. Vale? Llavors, clar, una part d'aquests mars, oceans, on tinguem molta afluència d'aigua dolça, haurem d'anar molt més endins per trobar salinitats més elevades. Vale? Llavors, sí que hi ha aquestes fluctuacions, però en general veiem que sí que és bastant homogeni. També hi ha diferència de concentració de minerals segons superfície. És a dir, no es concentren de la mateixa forma segons a la profunditat que ens anem. Però les diferències acostumen a ser tirant a sutils. Vale? És a dir, podem filar més prim. Però, en essència, és el que comentava. És la varietat aquesta mineral la que facilita al nostre organisme aquest equilibri. És a dir, i tenim la sort que no hem d'estar pensant aviam si agafo una miqueta d'aquí i una miqueta d'allà. Perquè llavors això ja seria caòtic. És que aquest equilibri mineral o la concentració mineral que nosaltres tenim a l'organisme depèn d'infinitat de factors. No és el mateix si fem esport que si no hem fet esport. I ja et parlo del mateix moment. A nivell emocional, a nivell d'estat físic, de què hem menjat, de com hem dormit, de l'estrès que tenim. És a dir, el nostre cos és una fàbrica de químics, de productes químics. No deixa de desprendre substàncies. Des d'adrenalina, serotonina, dopamina... És a dir, que és que els produïm nosaltres. No. Llavors, i no ho fas de forma voluntària. O almenys no la gran majoria de gent. Llavors, desprenem substàncies que són beneficioses, són necessàries, o sense voler. De dir, bueno, jo no vull estar estressat, però estic estressat. I això genera una segregació normalment d'adrenalina, entre altres coses, que al final el cos se n'ha de desfer. Tots aquests mecanismes, tant de producció com de reciclatge, per dir-ho així, o de neteja, són uns mecanismes que té l'organisme que si no té la maquinària adequada i ben engreixada,
No funciona. Llavors acumulem toxines. És que és el mateix. Quan nosaltres mengem una poma, al cos li importa un bledo si és una poma o és un tomàquet. Al final tot allò ho dissol i diu, bueno, aquí què tinc? Vitamines, proteïnes, aminoàcids. Vale, vinga, agafo, agafo, agafo. Què em sobra? Tot això. Vinga, cap a fora. Sí, sí. Guardo el que necessito i a més això ho he de canalitzar. I és més, jo puc digerir, però una altra cosa és assimilar. Són coses totalment diferents. Vale? Perquè aquí entrem en una relació, després, ara si vols et buscaré per aquí per l'ordinador, si t'ho puc compartir, una roda de minerals, d'interacció de minerals, que és molt interessant. És una petita fracció de com interactuen els minerals entre si. És a dir, hi ha minerals que si tenim un excés ens bloqueja l'assimilació d'un altre. Per tant, si jo soc deficitari en calci però tinc un altre element que m'està bloquejant l'assimilació de calci, si a mi m'estan donant pastilles de calci, no resoldré res, perquè l'origen del meu problema no és aquell. O sigui, la conseqüència del meu problema és la falta de calci, però l'origen de la meva falta de calci no és el calci, és un altre. Són també altres minerals. Això també nosaltres ho referim, no? De fet, nosaltres hem fet ara un compendi també que podeu consultar a la Fundació Terra, al nostre web. Altra gent també, evidentment, ha fet molts treballs en aquest sentit. Però com deies, és aquesta combinació de diferents elements que es troben a l'aigua de mar i que no es troben al saler o que no es troben en altres aliments, per exemple. No? Per tant, es tracta de compensar. I parlaves també de noms. Parlaves de Laureano Domínguez, per exemple, colombià, periodista, s'ha dedicat molt les últimes dues dècades pràcticament a divulgar l'aigua de mar. D'Àngel Gracia, que també va col·laborar molt amb vosaltres aquí, amb Aquamaris. I, per exemple, el nom d'una doctora, d'una metgessa, de la doctora Maria Teresa Hilari, catalana, amb molt de temps a Nicaragua, precisament va fundar els primers dispensaris marins a Nicaragua, i bé, tota aquesta gent s'ha dedicat precisament a això, a difondre tots aquests beneficis de l'aigua de mar, que no estem parlant d'una broma i no estem parlant tampoc d'ahir, estem parlant d'això que dèiem, no? René Quinton, fa més d'un segle que va fer tot un seguit d'experiments, ara no ens detindrem exclusivament perquè és molta, molta matèria, però René Quinton, bàsicament, el que va produir al final va ser un plasma. El que va venir a dir és que el nostre medi intern, el medi intern de l'ésser humà, es basa, al final, és una conseqüència del medi original, que és l'aigua de mar. No? Un medi original que en aquell moment podia tenir una quantitat de sal que és la mateixa que tenim ara. No? Nosaltres, el cos humà, té una quantitat de sal d'un 9 grams, i en canvi l'aigua de mar en té 36. No? Per tant, el que es basaven és el plasma de Quinton, que bàsicament és diluir aquesta quantitat d'aigua de mar per fer-la equivaldre al que és el nostre organisme, per tant, en aquesta quantitat de 9 grams. No? Tot això va derivar en experiments absolutament, bueno, extraordinaris, que si la gent no els ha descobert, doncs també recomano que s'hi endinsi, no? I tot parteix d'aquí, al final, no? Sí, val la pena puntualitzar, diguéssim, partia d'una teoria on René Quinton l'aigua de mar no l'utilitzava beguda, l'utilitzava injectada. És a dir, els seus experiments són amb injecció d'aigua de mar. Nosaltres ja no arribem aquí per una sèrie de coses i de protocols que es van establir fa molt de temps, on la injecció de l'aigua de mar, diguéssim, no està permesa a nivell mèdic per una sèrie d'històries, però el que vam veure és, bueno, no fa falta anar a la injecció. René Quinton el que va descobrir és que injectar aigua de mar, tot i no ser el mateix que el plasma sanguini, perquè quan tu els analitzes no són el mateix, evidentment, però sí que la injecció de l'aigua de mar facilitava al cos la creació de plasma sanguini. És a dir, quan tu injectaves aquesta aigua de mar, resulta que es reconvertia en la sang que havia estret, que és l'experiment que va fer amb els gossos. Realment. Llavors era com sang neta. Això va ser el més extraordinari de René Quinton. Llavors, perdó, nosaltres en aquest sentit el que vam fer és, bueno, no anem fins aquí, que això ja no és viable,
o no de forma tan oberta, anem a simplement a explicar, ensenyar com utilitzar l'aigua de mar en el seu complement mineral. Com pots aprofitar-la com qualsevol persona, perquè al final el mar el tens accessible en zones més netes i més brutes, evidentment, però és accessible per tothom. Llavors, escolta, aprofita'l. Aprofita'l i aprèn com explota això. En benefici propi, evidentment, en salut. Feia referència a aquests experiments en gossos, bàsicament era extreure la sang d'aquests animals, animals recollits del carrer, moltes vegades amb patologies, s'extreia tota aquesta sang, s'injectava per una altra vena aigua de mar, en aquesta proporció del 9 per mil, i bé, ja els gossos, no és cap llegenda, no és cap miracle, els gossos després van viure una vida plena i es van recuperar precisament de moltes patologies. Un experiment que, més, es va repetir l'any 74 a la Universitat de la Laguna, a Canàries, amb 10 gossos, precisament, i més endavant es va tornar a fer, l'any 2003, en un nou certamen a la Universitat, precisament, de la Laguna, també a Canàries. Per tant, també us instem a que pugueu repassar tots aquests experiments. Ara no estem parlant d'injectar, perquè, més, això ha estat prohibit des dels anys 80. Però vosaltres de quina manera fomenteu i com es pot comercialitzar ara, de quina manera, l'aigua de mar? A veure, ara actualment he perdut una miqueta el fil perquè ja no estic tant en difusió, estic més en projectes enfocats, com parlàvem, en rec d'aigua de mar, utilitzar l'aigua de mar per a rec, però nosaltres el que enfocàvem era una miqueta facilitar, o sigui, a vegades la informació és massa tècnica, perquè qui no és estudiós, qui no és científic, qui no... Hi ha certes paraules que tu et llegeixes un paper i dius, bueno, sí, felicitat per lo que has descobert, però a peu de carrer la majoria de gent no entén ni papa. O sigui, dius, enhorabona. Aplicació molt bé, pràctica. Molt bé, però traduïm-ho, eh? Ah, exacte. La traducció d'això on està? Saps llegir-ho, però no ho saps entendre. Llavors, una miqueta la missió en aquest sentit va ser generar contingut, especialment en llibres, a través de conferències, de xerrades, de tots els mecanismes que anàvem trobant, de posar a peu de carrer aquests coneixements, d'explicar-los de la manera més senzilla possible i convidar, sobretot, sempre la gent a dues coses fonamentals. Una és aprovar-ho, és gratis, si ho vols gratis ho pots tenir gratis, prova-ho, que ningú et digui si funciona o no funciona, experimenta-ho. I segona, a no creure de forma cega tot el que nosaltres explicàvem. És a dir, sempre a ser crítics amb la informació que un rep, sigui de pagament, sigui gratuïta, és igual, contrasta-la, busca informació i després posa-la a prova. És a dir, qui et diu que l'aigua de mar deshidrata, enhorabona, sí, evidentment, però depèn de com l'utilitzis. És a dir, jo no puc negar-li a qui sigui que em digui que l'aigua de mar deshidrata. Sí, jo em bec un litre d'aigua de mar i jo em deshidrato. Ara, a aquesta mateixa persona jo li faig la pregunta, si jo em prenc una cullerada d'aigua de mar, em deshidrataré? Dirà, no, home, clar, la quantitat no és la mateixa. Llavors, estàvem a ensenyar aquestes coses, a treure el dogma aquest de l'aigua de mar és dolenta, l'aigua de mar et mata, l'aigua de mar deshidrata. No, no sempre. L'aigua de mar et banyes en el mar i ningú s'ha mort per banyar-se, ni per tragar una miqueta d'aigua. Llavors, anem a establir una miqueta de sentit comú quan es pot utilitzar l'aigua de mar, com es pot utilitzar i com l'aprofitem. És a dir, l'aigua de mar té un efecte. Si nosaltres coneixem com funciona i sabem que és deshidratant, per se, per problemes d'estrenyiment, anem a utilitzar la funció deshidratadora de l'aigua de mar, que ens anirà molt bé. Ara, si jo vull nutrir-me de l'aigua de mar, dels minerals, com puc fer-ho per evitar aquest efecte? Llavors, segons l'ús que li vulguem donar, hem de fer una aplicació o una altra. I això és una miqueta el que ensenyàvem. A peu de carrer, de forma gratuïta, al final Aquamaris és una fundació sense ànim de lucre. Llavors, la idea era aquesta, transmetre la informació d'una forma el més senzilla possible i convidant sempre a provar, a experimentar amb tu mateix. Jo vaig, amb els anys,
vaig arribar a treure la coletilla aquesta, la frase, digue, l'aigua de mar la separo, diguéssim, en tres blocs de gent. El que creu, el que no hi creu i el que l'ha provat. Dius, bueno, tu pots creure o no, com si fos això, espiritisme, bueno, pots no creure-hi o pots haver viscut. O sigui, a qui ha viscut alguna cosa no li has d'explicar si creure o no creure. I no el faràs canviar d'opinió. És a dir, i això és aplicable a tots els nivells. És a dir, des de ciència, pseudociència, esperits i energies. Pots creure, no creure o haver viscut, haver experimentat tu. Bueno, és indiscutible el que un ha experimentat. Jo et puc explicar alguna cosa que jo hagi experimentat i no tens per què creure tu. Una altra cosa és quan tu ho vius. Quan tu ho vius ja passes a integrar-ho com a propi i dius, bueno, això a mi ja m'és igual el que m'expliqui. Això és així. I no, és que estàs visquent en aquell moment i a part té tota la ciència a darrere, en el cas del segle XIX i principis del segle XX, que es van establir aquells primers dispensaris marins a París, a Montpellier, després a Lió, etc etc. Bé, l'aigua de mar va servir precisament per aquest període d'abans i d'entreguerres per curar moltes afectacions, com la tuberculosi, malnutricions infantils, la disenteria, moltes altres malalties que eren presents en aquells moments, i això està documentat, i això, evidentment, bé, no ens ho inventem, no? Això es pot consultar també, entre molts altres, doncs, en diferents llibres, també en l'arrel, en aquest llibre de René Quinton, L'eau de mer, milieu organique, que és el seu principal, la seva principal tesi de vida, diguem-ne, sobre l'aigua de mar, de l'any 1904, o, bé, moltes altres biografies d'ell que també recullen doncs, tot aquest llegat, no? Per últim, i per acabar amb el tema salut, Oriol, no sé si la gent va a Aquamaris ara mateix, no sé si pot adquirir garrafes d'aigua de mar o si és millor anar-hi directament a un lloc sí, no contaminat o de quina manera es pot fer. Hi ha diverses opcions. Un sempre pot anar al mar a buscar-la. El que recomano és vigilar les condicions de la zona on vas a buscar aigua de mar, és a dir, no te me'n vagis a la desembocadura del Llobregat o del Besòs. Vale? Posem-li una miqueta de seny. L'aigua de mar és bona? Sí. Sempre hi ha en qualsevol estat? No. Evidentment, no. Llavors, si tu te'n vas a una caleta de Formentera a agafar aigua de mar on no passa ningú vaixell i és aigua cristal·lina, aquella aigua no et farà cap mal. Però sempre, per norma, intentar endinsar-nos al màxim mar endins i intentar agafar aigua que no sigui de superfície. Amb un cubell, amb qualsevol cosa, deixar que s'enfonsi i llavors agafar aigua encara que sigui d'un metre de profunditat, si poden ser més. Però sempre intentar això. L'altre vertent és, com bé deies, Aquamaris. Es pot venir a buscar aigua. El que vam fer és una relació, diguéssim, no vam poder, per temes normatius, deixar-ho obert a tothom, el que es vingui a buscar aigua de mar de forma gratuïta. Llavors vam establir una forma de col·laboració on també serveix per sostenir Aquamaris. Pagues una quota anual, que són 50 euros, tu pots venir a endur-te l'aigua que et doni la gana. Quina és la peculiaritat d'aquesta aigua? I ara anirà la següent, que és l'aigua que pots comprar. Nosaltres l'aigua l'extraiem nosaltres, és una aigua per experimentar, llavors és una aigua on tu et fas responsable de l'ús que en fas d'aquesta aigua. És com anar al mar. Jo et deixo aigua per si vols regar plantes, per si et vols banyar amb ella, per si te la vols tirar pel cap. Tu sabràs l'ús que en fas. Per què? Perquè no és una aigua controlada sanitàriament i no la venem per vendre, per beure. És una aigua pels usos que tu consideris, com si vols posar els peus a remull. Vale? És com anar al mar a buscar. Després tens l'altre vertent, que és l'aigua de mar comercial. És a dir, la que pots trobar des de supermercats, herboristeries, dietètiques, per a farmàcies, cada cop està a més llocs. Quina és la diferència amb aquesta aigua? Primera, el control sanitari. És a dir, tens unes garanties sanitàries on qui digui que l'aigua de mar és impossible que es faci malbé és mentida. Sí que es pot fer malbé, no acostuma, però es pot fer malbé. Per què? Tots sabem que la sal, perdó, és un conservant, feia servir des d'anys memorials.
com a conservant, el que fa és que evita la proliferació, tot i que hi ha bactèries a la sal, però evita la proliferació sobretot de bactèries i de patògens. L'aigua de mar és molt salada, però això no vol dir que eviti la proliferació de tot el que existeix. Llavors, si tenim una concentració microbiològica molt alta a l'aigua de mar que hem agafat quan anem al mar, i això no ho podem saber perquè és microscòpica, llavors no sabem quina concentració, i cada garrafa, cada cubell que agafem serà completament diferent. A mi m'ha passat anar al mar, agafar 5 garrafes amb un cubell d'aigua, emplenar-les, i una se m'espatlla. I les altres em duren temps i temps. Per què? Perquè mira, en el moment que he tirat el cubell agafat allà, vés a saber el què, una concentració molt alta, i llavors tota aquesta matèria orgànica, microbiològica, quan mor, tendeix a descomposar-se. Si la salinitat de l'aigua de mar és suficient com per frenar aquests processos de descomposició i de putrefacció, l'aigua de mar no s'espatllarà, simplement et generarà un pozo de matèria orgànica morta, bueno, o d'algues o microalgues, el que sigui. Ara, si la concentració aquesta microbiològica és molt alta, l'aigua de mar pues, fa el que fa. Llavors, això ho notarem també per l'olor. L'olor que fa és una olor com a dia de temporal, quan el mar està molt mogut, olor a peix, a ou podrit. Quan fa aquesta olor, tirarà aquesta aigua. No, no, o sigui que, no, no tinguem al cap el dogma aquest, l'aigua de mar és bona. O sigui, el contrari, tampoc anem de l'aigua de mar et mata, a l'aigua de mar és bona sempre. No, fem servir que tenim sentits... Dins d'uns terminis, dins d'una lògica i dins de seguir tota aquesta... Tota aquesta, aquesta aigua de mar conservada durant més de 3 anys. Agafada del mar, no passa res, hi ha aigua espatllada en 15-20 dies. És a dir, clar, quan triga l'aigua de mar a espatllar-se? És que depèn, perquè allò és aigua viva. En canvi, l'aigua comercial no és aigua viva. Segueix uns processos sanitaris que, com a mínim, ha de ser una aigua microfiltrada i passada amb algun tractament esterilitzador. Normalment és ultravioleta, però es poden fer servir tècniques d'ozó, es poden fer servir altres tècniques. Llavors, és una aigua que li estan extraient aquesta matèria viva, la microbiologia que té. Aquesta microbiologia pot ser bona, pot ser dolenta, pot ser millor, pot ser pitjor. El que és evident, posem que és bona, té una sèrie de nutrients que això ho perdem. Perdem els minerals? En absolut. A nivell mineral és exactament el mateix. Ara, una altra cosa és que si jo m'agafo un microorganisme que m'està aportant una sèrie de proteïnes, posem, això jo ho estic perdent. ¿Vale? Això no vol dir que una aigua sigui millor que una altra. És a dir, això hem d'entendre, és com lo de potència o velocitat, que són incompatibles. O tens molta força o tens molta velocitat. Llavors aquí, o tens, augmentes el risc al que exposes, diguéssim, la descomposició o l'aparició de patògens. Si el minimitzes, perds aquests nutrients. Si el minimitzes, guanyes aquests nutrients. Bueno, doncs aquí cadascú que faci el que vulgui. Jo no diré mai, no recomano l'aigua comercial tractada. Absolut. O sigui, escolta, gràcies a això tenen aigua de mar a Madrid. Perquè si no, no en tindrien. Haurien d'anar al mar a buscar-la, perquè no la pots comercialitzar, perquè no passaria uns controls sanitaris. Vale? Llavors, dins d'això sí que m'agradaria distingir de les marques comercials que venen aigua de mar, que ara mateix no sé quan són. L'última vegada que ho vaig mirar estaven 12 o 14 empreses envasadores d'aigua de mar. Dins de... Ara no sé quin és el llistat del Ministeri. Però llavors, hi ha empreses que simplement filtren l'aigua i l'esterilitzen, i altres que alteren el seu contingut a través de resines bescanviadores, iòniques o catiòniques, per reduir certs elements. Vale? Perquè, mira, per normativa els hi diuen que no sé què. Bueno, jo sé d'empreses que no ho fan. Llavors, també depèn de la comunitat autònoma. Vale? Tot s'ha de dir. Llavors, clar, jo una aigua que està desequilibrada de forma artificial, jo personalment no la recomano. Vale? Serien
Les quatre fórmules. Tenim aigua de mar directa al mar, venir a Aquamaris, que és un punt puntual, que jo entenc, que bueno, si estàs per allà per la zona, t'és pràctic, però si no, no massa. Aigua de mar comercial i dins de la comercial aquestes dues. Les que simplement fan el tractament mínim d'aigua de mar i les que alteren la composició de mineral de l'aigua de mar. Són les opcions que teniu també per a l'hora de consumir i a l'hora d'aquestes recomanacions que també ens permetem de fer a nivell de salut, pel qual també serveix l'aigua de mar, però en aquests moments en què vivim també doncs, una sequera que era previsible d'altra banda, però que bé, s'estan prenent mesures, com sempre, a última hora, de manera urgent, i algunes doncs, potser no les més precises, es fomenta sobretot, per exemple, l'aigua de salinitzadores, es fomenten altres pràctiques o altres costums, es diu de reduir l'aigua a casa, etc etc. L'aigua de mar ens pot ajudar en certs casos. De fet, ja ho ha fet, perquè en el sanejament està aplicada en algunes ciutats, s'ha aplicat per descarregar la cisterna, el vàter, per exemple, doncs a Hong Kong, a ciutats com Tòquio, o fins i tot també a Singapur. S'està investigant la manera de depurar-la amb noves bactèries, etc etc. I sobretot, i aquí entrem també, Oriol, en el tema de l'agricultura. De fet, hi ha projectes que va dur a terme també la Fundació Omdimar, a Eritrea o al Senegal, regant parts de desert, parts seques, amb aigua de mar, i per tant remineralitzant-les, i aquí fomentant boscos o bosquets petits, en aquest cas de plantes, més salines o més adaptades a l'ambient salí, com pugui ser, per exemple, la salicòrnia, que creix en ambients salins. Per tant, creant nous ecosistemes que capten carboni, que fan la seva funció ecològica, que també atreuen animals i que fins i tot tenen més quantitat de proteïnes i poden servir també al bestiar o poden servir també per a l'alimentació humana. Això s'ha fet, això hi és, podeu consultar-ho també. Vosaltres, què heu fet, Oriol, des d'Aquamaris també i des d'aquesta Sea Water Regulation Systems? Nosaltres vam voler portar-ho un pas més enllà. És a dir, és cert que tu pots utilitzar aigua de mar per fer créixer o cultivar plantes halòfiles. Les plantes halòfiles, per qui no ho conegui, són simplement les plantes que toleren la salinitat de l'aigua de mar, és a dir, per elles és el seu hàbitat, la salicòrnia. Jo quan vaig estar a Xile, a la costa de Xile, la salicòrnia creixia a la platja. És a dir, jo ja la provava, la trencava, me la menjava i la tenies a peu de platja, com aquí tenim a Castelldefels algunes herbes. És a dir, clar, dius, es pot? Sí, evidentment. On volíem anar nosaltres? Per què no intentem utilitzar l'aigua de mar per fer créixer plantes que no són halòfiles? És a dir, qualsevol tipus de planta. Clar, la nostra primera prova va ser amb bledes. Anem a provar de fer créixer bledes regades amb aigua de mar. Realment va sorgir més per accident que per voluntat. El que passa que l'accident ens va portar a la investigació. De dir, van créixer unes bledes i vam dir, aviam si això ha sigut un error o realment es pot. Nosaltres ja coneixíem el tema de la salicòrnia que es va fer i les explotacions també de salicòrnia amb aigua de mar, però el que vam descobrir és com utilitzar aigua de mar sense dessalar per fer créixer. Vam començar amb bledes, vam seguir amb encians, vam seguir amb tomàquets, hem cultivat rúcula, després hem fet jardins amb aigua de mar. És a dir, que això s'ha fet, eh? De moment tenim que les plantes halòfites, evidentment, creixen en ambient salí. Per tant, aquestes ja les tenim, eh? Però després, ja ens estàs dient i ens estàs avançant que ha pogut cultivar-se doncs, tota una altra varietat de certs vegetals com la bleda, la rúcula, etc etc. No? És a dir, això, perdona, Jordi, vam començar nosaltres a fer una experimentació molt rudimentària per veure si realment funcionava o no. Això ens va portar uns quants anys. I el 2013, si no recordo malament, tiro de memòria, vam començar a col·laborar amb el CRESCA, amb el Centre de Recerca en Seguretat i Control Alimentari de la UPC. I aquí vam començar a protocolitzar la investigació, sobretot amb bledes, vam fer alguns treballs a l'UPC amb enginyeria d'aliments, a Castelldefels, arrel del CRESCA, i allà vam començar una miqueta a protocolitzar més tot aquest funcionament. Més endavant, el que va sorgir ja va ser Sea Water Irrigation Systems, que és una fusió de diferents socis, diguéssim,
on Aquamaris hi és present, que llavors el que s'intenta des d'aquí és l'explotació, diguéssim, sobretot, molt enfocada a jardineria, però també en agricultura, l'expansió, diguéssim, i la recerca també, alhora, de sistemes de reg que permetin l'ús de l'aigua de mar sense dessalinitzar. Entenent també que sí que una dessaladora, una dessalinitzadora ens aporta aigua dolça, però és que l'impacte mediambiental, l'impacte energètic, l'impacte ecològic que té una dessaladora, sí, jo no sé on venen l'ecologia verda. Perquè és que, vamos, és de tot. És un capítol a part que nosaltres també constatem, no? Però evidentment el cost energètic de salar l'aigua per osmosi inversa en aquest cas, que és on es desprèn tota aquesta energia, és gran. El cost ecològic també, la salmorra que després arriba al mar, és a dir, aquesta quantitat més salina que pot danyar a certs organismes marins, doncs també evidentment té un impacte ecològic. Per tant, tot aquest és el cost, molt resumit, de les dessalinitzadores. Aquí entra aquest gran potencial que té regar directament amb aigua de mar, perquè, a més, els sistemes de regadiu són els que consumeixen gran part també de l'aigua dolça que tenim, i aquests sistemes agrícoles, això. Així que, bé, cal tenir-ho en compte, no? Ens pot ajudar, això. Bueno, sobretot, a nivell mundial, diguéssim, l'agricultura s'emporta un 70% de l'aigua. El 20% és ús industrial i el 10% és ús domèstic. En termes globals, després si anem a cada país hi ha variacions. És evident que l'aigua de mar, els sistemes, diguéssim, de reg desenvolupats a nivell d'agricultura, els hi falta optimització perquè a nivell de costos... O sigui, l'agricultura l'hem de definir, es pot definir de dues maneres. Una com a model de negoci, una altra com a supervivència. És a dir, si tu no tens menjar, ja faràs per fer créixer coses. Vale? És igual el que et costi. Una altra cosa és, amb una agricultura massificada, intensiva, globalitzada, on la competició de preus es mira al cèntim, clar, implementar sistemes de reg que sí que t'estalvien aigua, però el cost d'implementació és més car, costa molt més. Llavors aquí nosaltres estem en una fase on apostem per la innovació. És com si haguéssim descobert el primer cotxe. Que dius, que això té molt més potencial. No t'estic venent ja el cotxe sense emissions, sense... Explica-li tu al senyor Ford que no, que el cotxe no ha de tenir emissions, que la combustió ha de ser així, que... Dius, escolta, que t'he fet algú que roda. I no l'empenya en cavalls. Llavors... Clar, perquè jo parlaves de les bledes, no? Per exemple, tothom té entès, i és cert, que si reguem de dalt a baix, no? Un sòl, en aquest cas una bleda, una planta que pugui créixer, allò, el sòl es crema, es destrossa. Sí. Llavors, de quina manera es pot procedir? De quina manera es fa? Nosaltres sempre és un rec invers, diguéssim, o subterrani, per capil·laritat, però tot i així, el que veiem és que aquí hi ha infinitat de factors. Ens ha costat moltíssims anys arribar a entendre com controlar tot això. I al final nosaltres el que fem, li diem filtre, però no és un filtre a l'ús, és una capa de terra per sota del nivell de terra, de sol, i just per sobre d'on fem circular l'aigua de mar, que el que ens permet, que això és el que sobretot vam estar investigant amb l'universitat, el que ens permet és generar unes... com una espècie de filtre, i dic que no és un filtre a l'ús perquè no és un cartutxo que el vas canviant, no és un consumible, diguéssim, que l'has de treure, l'has de canviar, clar, imagina't, o un jardí que l'has d'aixecar cada X temps per canviar-li allò. No tindria sentit. Vale? Però sí que seria com un filtre reutilitzable, que sempre tens la possibilitat de resetejar-lo. Llavors allò que ens permet és reduir la salinitat de l'aigua de mar per aportar la humitat suficient al jardí o a l'explotació agrícola que permeti el desenvolupament d'aquestes plantes. Diguem-ne, és com un sistema freàtic, no? És com si l'aigua s'evapora i aleshores s'evapora. I s'evapora, el que s'evapora és aigua. No és evaporació. Perquè, clar, aquí ja no pots comptar amb evaporació. Si haguessin de jugar amb l'evaporació, estaríem fregits. Perquè la temperatura
que tenim a sota terra es manté. Llavors, el volum d'evaporació que tenim és ridícul. És molt petit. És a dir, sí que és cert que existeix l'evapotranspiració quan tu fas un estudi, per exemple, en plantes, diguéssim que és l'aigua de la planta i el sol que s'evapora, vale? que transpira. Però, clar, si jo tinc... igual, diguem-li piscina o li dic un riu o el que vulguis, sota de terra, aquella aigua, o sigui, el factor mínim és l'evaporació de pèrdua d'aigua. Serà per filtracions, serà per escorrenties, serà per... Però per evaporació no és el que ens està nutrint. Nosaltres el que fem és... ha d'haver-hi una capil·laritat. És a dir, no sé si coneixeràs les jardineres autorregants. Són aquestes que tu tens la planta, tenen el tubet al costat, amb una bolla, que tu li omples el dipòsit i dius, opa, fins la setmana vinent. Ve regant a soleta. Vale? El que tenen és un dipòsit a baix que està en contacte amb la terra. Llavors la terra va absorbint l'aigua cap amunt. Nosaltres, aquest primer contacte és aquest filtre. És amb el que fem pujar l'aigua, li produïm una caiguda de la conductivitat o de la salinitat molt bèstia, d'entre 95-97%, que això és el que ens permet després desenvolupar, fer que les plantes creixin, un enciam, tolerància zero a la sal. O sigui, a la que et passes una miqueta, i la gràcia està en la configuració d'aquest filtre. O sigui, si això ho fas malament, és que ho cremes tot, perquè et comencen a pujar sals, se t'evapora l'aigua, et queda el cristall de sal i allò t'esterilitza tot el sòl. Clar, el fet d'esterilitzar el sòl et crema la planta ja no és capaç d'absorbir aigua perquè tot el que té és extremadament salat i comença a veure les fulles com es cremen. Llavors, aquí està la gràcia de jugar, hem après a jugar amb aquesta configuració per poder adaptar-la a el que necessitem. Llavors, el repte més bèstia jo crec que va ser els enciams. Poder menjar-te un enciam regat amb aigua de mar. Això és extraordinari, no? és extraordinari. Això ho heu fet vosaltres també a nivell de jardins, a nivell d'horts, no? Però no sé quin potencial té, perquè, és clar, de moment estem parlant d'experiments, no? És possible, per exemple, establir una xarxa on, en una gran ciutat, com pugui ser Barcelona, horts diferents, per exemple, a Collserola o al centre de la ciutat o més a prop de mar, arribi aquesta aigua, hi hagi canalitzacions per fer arribar aquesta aigua de mar i es pugui procedir d'aquesta manera? Seria totalment viable. És a dir, el cost és d'infraestructura. Quant costa portar l'aigua de mar? Un cop la tens, és a dir, l'aigua dolça és econòmica i entre moltes cometes, vale? Perquè n'hi ha... La infraestructura és molt gran, llavors s'amortitza això. Vale? És el mateix quan em costa a mi fer una botella de Coca-Cola, quan em costa a mi fer 1 milió de botelles de Coca-Cola a preu unitari. Això és el mateix. Si ja es planteja una ciutat amb tota la infraestructura per crear tot el sistema de jardins, ja no et parlo en agricultura, que serien extensions molt més grans de terreny, estaríem parlant d'hectàrees, estaríem parlant de moviments molt més grans. Però a nivell d'ajardinament en una ciutat que considerem que és bàsic, el verd en una ciutat turística i no turística, per la qualitat de vida i el que aporta el verd a l'existència humana, és a dir, necessitem aquest verd, clar, no estem dient substituir tota l'aigua dolça per aigua de mar. No, però si descarreguem, si m'ho invento, si necessitem 1.000 metres cúbics d'aigua dolça per regar, cedim-los i el tenim per ús domèstic o per ús industrial. Però llavors podem descarregar una bona part d'aquest ús i no renunciar al verd. És a dir, primera restricció, no es pot regar. I dius, bueno, no es pot regar perquè no vols. Sí. Perquè poder sí que podria seguir mantenint el verd sense necessitat d'utilitzar aigua dolça. Llavors, en aquest sentit, nosaltres vam fer un jardí pilot, està en un centre escolar, el Joan Maragall, a Badalona. És un jardí d'uns 80, aproximadament, 80-85 metres quadrats,
Allò porta, si no recordo malament, des de 2017, sense regar-se. Li plou? Quan li plou, evidentment, no el tapem. Dius, bueno, no l'he de pagar, aquesta aigua. Ja rega sol. Però durant tot l'any es manté. I és igual que sigui estiu, que sigui hivern. Són Nosaltres el sis que li anys, fem eh? circular... 6 anys sense No. regar-se en aquest sentit, amb aigua dolça. Va, un jardí verd que porta 5 anys sense regar. Bueno, ensenya'm on està. Allà en tenim un. I ara sí que és cert que estem, bueno, intentant traslladar la construcció d'aquests jardins. Estem parlant amb alguns municipis per fer pilots a un passeig marítim, a zones molt costaneres on la infraestructura és més reduïda, diguéssim, o de menys impacte econòmic, sobretot, per posar de manifest, és a dir, primer ens serveix per experimentar nosaltres, també amb molta planta més autòctona de la zona, però després per posar de manifest i sortir de l'entorn privat, que al final els pilots s'han fet sempre en entorns privats, portar un sector públic a l'abast de tothom, que tothom ho pugui veure, el que és un jardí regat amb aigua de mar i que el puguis comparar amb un regat amb aigua dolça. Que és que realment no veuràs la diferència. Bueno, potser sí, si s'espatlla el sistema de rec o no plou o tallen el rec, veuràs que el d'aigua dolça comença a pansir-se i el d'aigua de mar segueix. Hi ha Aquesta és la molt de diferència. potencial, pel que expliques, evidentment, no? I bé, i també us instem a poder seguir. Remeto tots aquests, bé, totes aquestes referències, al que fèiem referència també, tot el que són, d'una banda, plantes halòfites. No és només la salicòrnia, és l'espartina, és el rave de mar, són espècies que poden viure aquí, en el nostre litoral, plantes doncs, més autòctones, en aquest cas, que viuen doncs, a prop de l'aigua de mar. Ha servit en certs ambients, podeu consultar el vídeo, almenys les imatges d'Eritrea, no? Aquest projecte també d'Eritrea, o de Point Saen, al Senegal, que va servir per regar, per revestir amb salicòrnia, amb plantes de mangle, també certes zones, remineralitzar. I aquests projectes també de la Fundació Aquamaris. On te pot trobar més referències la gent també de tota aquesta informació? N'hi ha molt poca, és a dir, realment agricultura o jardineria, jo no he vist ninguna referència. És a dir, tot el que s'ha fet en jardineria ho hem fet nosaltres, que jo conegui. En agricultura, Maynard Murray va començar a fer ús de sòlids marins i explica com utilitzar-los per l'increment a nivell de producció i després inclús producció agrícola destinada a bestiar, els efectes nutricionals que tenia, perquè aquesta és una altra. A nivell d'agricultura, aquests nutrients de l'aigua de mar, encara que siguin en menor quantitat, es transmeten a la planta i els valors nutricionals es modifiquen. Què vol dir això? Que nosaltres, o sigui, jo personalment he provat, i bueno, per allà ha passat molta gent, que ha provat diferents remeses de bledes salades. És a dir, que tu la bleda verda l'arrencaves, la provaves i estava salada. És a dir, quan la bleda és una planta insípida, a més no poder, jo, és que no... Precisament els nens o certa gent no l'odia per això, perquè no té gaire sabor al principi. No té sabor a res. I quan la provaves era una planta sabrosa. És a dir, a més molt més consistent, més gruixudeta. Llavors, clar, inclús amb un cultiu de bledes vam fer un estudi on vam mesurar, era molt inicial, però vam voler mesurar els nivells de sodi, potassi, calci i magnesi. Són els grans. Diem, bueno, anem a comparar-ho. Clar, els nivells, veiem bledes que tenien un 60% més de calci. Per exemple. També entenem per què els cargols anaven a aquestes bledes. És a dir, Els cargols els anaven hi a menjar costaven, eh? amb aquestes bledes, que tenen més propietats, com nosaltres també ens encantaria si ho provéssim, segur. Sí, perquè és que, clar, estem parlant ja d'uns elements, els minerals que parlàvem de l'aigua de mar. A més, aquí ja no el tenim. Sí que és cert que l'aigua de mar, de tota la simbiosi que hi ha, al final, els minerals, estan en un estat biodisponible, diguéssim, on no ho assimiles tot, però assimiles una part. En canvi, en una bleda està tot metabolitzat.
O sigui, absorbiràs tot el calci que tingui aquella bleda. Ja t'ha fet aquesta feina la bleda perquè tu puguis aprofitar aquest calci. En canvi, de l'aigua de mar, el calci que jo aprofitaré serà menys del que m'estic ingerint, perquè no el podré aprofitar tot, aprofitaré una petita part. Llavors, clar, aquí vam veure un altre potencial enorme, però clar, nosaltres hem descobert la punta de l'iceberg. Aquí hi ha investigació per molts anys, però per molts anys. I optimització de sistemes. Clar, la creació del que potser mal dit, però a mi m'agrada dir-li la creació de superaliments, on l'aliment et pot proporcionar certs minerals que afecten directament a la teva salut. És a dir, una persona amb falta de calci, per què li donem calci? Donem-li nutrients, o sigui, un aliment ric en calci. I no estic parlant del ric en calci, ric en calcio, la típica publicitat a la llet. Sí, això és no publicitat enganyosa, sinó una publicitat Anem? Que sigui real. Que hi ha moltes vegades ens podem trobar pedra de calci picada, vale? Igual que el ferro. Ja em refereixo a un calci metabolitzat per un organisme, en aquest cas un vegetal. Llavors, clar, l'assimilació pel nostre organisme és molt més senzilla i molt, molt més gran. Llavors, clar, el potencial que té això a nivell d'agricultura, a nivell de jardineria, d'estalvi d'aigua, de manteniment de verd, és que és immens. No, nosaltres no abarquem a tot. Ja ens hem focalitzat en una línia que creiem que a nivell de inicial o d'obrir la carcassa, de dir, bueno, comencem per aquí, que diguéssim que és la més suau, per dir-ho així, o la més de fàcil aplicació. Vale? Potser amb no tant potencial, però l'aplicació és molt més senzilla. És més fàcil fer un jardí que crear tones de bledes. I a nivell d'infraestructura no té res a veure. Aquamaris ha obert aquí, vosaltres heu obert una, bé, nova gran etapa per a la investigació, sens dubte, que serveix, sí, al clima, serveix a l'optimització de recursos, però serveix també a la salut nostra i també, per què no, dels animals als quals també donem certes espècies de menjar, en aquest cas. Podeu consultar més dades, evidentment, a la web de la Fundació Aquamaris, www.aquamaris.org. Podeu anar-hi, carrer Eduard Maristany 85, a Badalona, per més referències, per si també us volen trobar, per si volen anar amb vosaltres. Deixa'm citar també tres referències de tot el que hem parlat, perquè hem parlat molta estona, hem parlat de salut, hem parlat d'agricultura, hem parlat de sanejament. Podeu consultar la biografia d'aquest home, d'aquest personatge clau a la història de la investigació sobre l'aigua de mar que parlàvem, que és René Quinton. És un llibre d'André Maé, del 1962, que és la seva biografia, Le secret de nos orígens, és a dir, el secret dels nostres orígens. També feia referència a tu al principi, Oriol, i és interessantíssim el tema, aquest ús de l'aigua de mar per, en aquest cas, els ciclistes. Això ho va fer el doctor Marc-François Payal, 1998, que ho va aplicar també en curses ciclistes per remineralitzar, per renutrir, diguem-ne, tots els competidors a la prova ciclista, i es va publicar precisament un article, també en francès, l'Odemer hipertònic dans l'entrenament des atlets. Experiència, en aquest cas, de l'aigua de mar hipertònica amb els ciclistes. I després hi ha també llibres més simples, alguns dels quals també heu col·laborat vosaltres, com El poder curativo de l'aigua de mar, en aquest cas d'Àngel Gràcia. No es quedava al mar, Laureano Domínguez, n'hem parlat, d'aquest divulgador colombià, fa temps també insistent en el tema de l'aigua de mar. I un altre amb un títol molt més simple, El agua de mar, Maria Teresa Hilari, on també va col·laborar, diria, el teu pare, aquí a la Fundació Aquamaris. És un llibre escrit per tres autors. És la doctora Maria Teresa Hilari, la doctora Maria Alejandra Rodríguez Cía, que fa... Teresa Hilari fa la part més terapèutica, ús terapèutic de l'aigua de mar. L'Alejandra desenvolupa la part més fisiològica de l'aigua de mar, és a dir, una miqueta el per què de tot això, quines són aquestes interaccions, i Mariano Arnal, que és el meu pare, explica una miqueta més, com t'ho diria, és una part més entretinguda, no és tant ni mèdica ni terapèutica, és una miqueta el transcurs que ha tingut la sal de la sal a l'aigua de mar. Què ha passat per aquí? És a dir, desmentir coses, una miqueta
com s'han desmembrat els conceptes, és a dir, per què la sal fa 300 anys era una cosa i la sal ara és una altra. Tenim el mateix nom per anomenar coses que són totalment diferents. Com si jo segueixo dient cadira a una taula. És que no ho és. Però hem mantingut el mateix nom, que és el que deies, el clorur sòdic. Allò és una sal. Abans la sal no es concebia com això, només. I si ens anem a la vertent química, són sals. Sals en tenim un munt. Llavors, anem a diferenciar la tipologia de les sals i la qualitat de les sals. Llavors, bueno, la part del meu pare en aquest llibre és més aquesta. És un llibre molt interessant, la veritat. Doncs totes aquestes referències que us deixem, i et deixo ja, Oriol, ara sí, un últim al·legat per recomanar a la gent també, després de tot el que hem parlat, doncs, de consumir o bé o investigar el tema de l'aigua de mar o aplicar-la per altres usos, perquè recordem que també ha servit, i torno a recordar, no només per malalties, sinó fins i tot per petites afectacions cutànies de la pell o altres usos, fibromiàlgia, fins i tot altres camps més desconeguts on la ciència mèdica no ha trobat solucions, i aquí també hi ha un altre camp per descobrir. Per tant, et deixo aquest darrer legat. Moltes gràcies, Jordi. Re, molt simple. Jo, sobretot, i aplicant molt als temps que vivim, ser crítics. És a dir, està molt bé tot el que expliquem, però jo convido la gent a que busqui, s'informi, indagui, tingui un sentiment crític i tregui la seva pròpia opinió de les coses, i si pot ser que les provi, que llavors aquella opinió ja és inamovible, perquè ho integrarà dins de la seva experiència. Jo crec que això és la cosa més important que puc dir o per animar la gent que fa falta aquest sentiment crític. Doncs Oriol Bernal, un plaer, director de projectes, com dic, de la Fundació Aquamaris i també d'aquest nou projecte de Seawater Irrigation Project. Un plaer parlar amb tu. Espero que la gent hagi pogut obrir també la ment i que pugui investigar sobre el tema. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi.